Odiar és sanar-se'n, marxar, fugir, perdre. Sentir ràbia, en canvi, és sentir-se vençut. És mirar les coses des d'una porta molt petita i molt alta que du a un món immens que és molt avall i on gairebé tot sembla ser les fosques. Un món on no saps per què, però hi vols tornar a entrar, fer-lo teu, potser per trobar-hi l'única porta de sortida. La ràbia és una forma estranya d'esperança.